L'acolliment familiar és el recurs més adequat per a la majoria dels xiquets, xiquetes o adolescents que, pel motiu que siga, no han de continuar convivint en l'entorn en el que ho feien i que, de manera temporal, se'ls ha de proporcionar un entorn familiar i social segur que responga a les seues necessitats i als seus drets. Les famílies que s'ofereixen per a acollir i finalment formen part de la gran família de famílies acollidores reben en les seues llars a aquests xiquets, xiquetes i adolescents, oferint-los l'atenció, la cura i l'acompanyament que necessiten, contribuint al seu desenvolupament personal i social. Les famílies acollidores que participen en el programa Millor en Família són formades prèviament a la valoració de la seva aptitud per a la Generalitat Valenciana i compten amb el suport tècnic, econòmic, psicològic i social que precisen al llarg de l'acolliment. Les persones interessades a ser família acollidora poden oferir-se segons la seva disponibilitat a realitzar acolliments familiars d'urgència, temporals, permanents i fins i tot per a delegacions de guarda de caps de setmana i vacances. Si eres una persona jurídica pública o privada, pots participar en el programa Millor en Família mitjançant l'adhesió al carnet de família acollidora, oferint avantatges i beneficis als xiquets, xiquetes i adolescents acollits i a les famílies que els acullen. Acollir és créixer. Millor en Família. Ofereix-te cridant al telèfon d'atenció a la infància 116 111. Generalitat Valenciana. Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives.